Joan! La mama no es mou? No em vinguis amb històries, No em vinguis amb històries que la mama ha d'aguantar, Ha d'aguantar el que sigui, Ja, però... Està malament. No, malament no, que tenim bolos contractats, Tu, que Sant Quirze ens esperen, Sant Quirze volen conèixer la mama. Quin dia és Sant Quirze? No en tinc ni idea, em sembla que és a finals de gener. A finals de gener? La veus molt malament? Sí, no sé pas si ens aguantarà I fins tant que ha d'aguantar, tu injecta-li el que vulguis, dona-li el que vulguis, No. però l'hem de presentar a Sant Quirze, Ja, però no sé... No sé si ens aguantarà. Torna a veure la mama i digue-li que aguanti fins a finals de gener, com a mínim. Espera't un segon, ara vinc. Joan, ara diu que no es vol prendre les pastilles. No em vinguis amb històries, et dic, antifora-los i les pastilles, si vols, però ens ha d'aguantar, que quedi ben clar, Per Sant Quirze, com a mínim per Sant Quirze. Després, que sigui el que Déu vulgui.